esteu ahí? Que encara no sabeu què és l'activitat matinera? Sí, l'activitat que Escola Valenciana propon per a cada dia. Com? Que no sabeu com trobar-la? Cap problema! Un moment i vos ho mostre. Mireu, és molt senzill. Cal que poseu al cercador escolavalenciana.org i directament busqueu el menú. Feu clic i en les activitats entreu a Escola a casa. I així dins trobareu un conjunt de recursos didàctics que els xiquets i xiquetes poden realitzar des de casa. Dins de l'activitat matinera, la CAPEF i Escola Valenciana vos porten una activitat diferent cada dia. I si voleu que encara siga més senzill, només cal que vos feu amics d'Escola Valenciana i vos enviaran un correu electrònic amb l'activitat matinera de cada dia. Jo m'apunte a l'activitat matinera. I tu?